Bon dia, jo em dic Simon. I jo, Marc. Nosaltres presentem el treball de la Eva Moderna. L'Edat Moderna a Europa. Al final del segle XV s'inicia a Europa una nova etapa, l'Edat Moderna, que va durar fins a la Revolució Francesa 1789. Els canvis socials. A l'Edat Moderna, les noves rutes i el comerç van afavorir l'aparició de la burgesia, formada per grans comerciants. Observem el clan d'una ciutat moderna. Aquesta fotografia és de l'època de l'Edat Moderna i la ciutat és Florència. Els reis àustries espanyols. Carles I, 1516-1556. Felip II, 1556-1598. Felip III, 1589-1628. Felip IV, 1621-1666. Carles II, 1665-1700. Sota el mandat de la dinastia dels Sastres, Catalunya encara conserva la seva lleis d'inscripció. Copèrnic va ser el primer que va descobrir que la Terra era rodona, no plana. Galileo Galilei va ser un astrònom físic i matemàtic. Isaac Newton formula la llei de la gravitació universal. Johann Gutenberg va ser el que va inventar l'impremta. Això és una fotografia d'un bon oceànic. Companys, gràcies per haver-nos escoltat i tu, Laura, per haver-nos donat aquesta oportunitat de poder haver fet aquest treball. Aplaudiment. Preguntes. A veure si les sabeu contestar. No t'excusaríeu. Jo un 7. Jo no sé. També un 7. Això és nerviós, eh? Jo estic una mica. Una pregunta. Que us ha agradat aquest treball o preferiríeu haver fet algun d'aquí? La veritat que a mi m'ha agradat aquest, però si tinguessi que fer un d'aquell també m'agradaria perquè aprendria molt. No sé, l'entenc més perquè a mi l'anglès em costa i... Qui ha treballat més? Pues els dos, per igual. De Galileu i Galilei? Ja ens hem deixat que va ser el que va descobrir que la Terra donava voltes al voltant del sol. Torna-ho a dir més alt, que és molt interessant. Que sí, que ens hem deixat que Galileo Galilei va ser el que que va descobrir que la Terra donava voltes al voltant del sol.